Bueno, bon dia. La cançó que ara cantareu és un homenatge a dues persones que van morir l'any passat, que són l'Aretha Franklin i la Montserrat Caballé. I doncs hem agafat una cançó de l'Aretha Franklin, que és la de Respect, i hem adaptat la lletra, ¿vale? Així que espero que us agradi molt.